Començàrem l'any gravant el documental sobre les pedreres, que ja li queda poquet. El 14 de febrer denunciaren juntament a l'Aliança que Europa declari el gas i la nuclear com a energies verdes. Pel març donaren suport al poble ucraïnès i feren campanya contra la guerra i el militarisme. Aquest mes començaren la campanya de recollida de firmes de l'ILP del GOP. El 25 de març va ser la segona Global Strike de l'any. Sota el lema People Not Profit organitzàrem un microobert on donaren veu a lluites ecosocials de tota Mallorca i de tot el món. La primera setmana d'abril ens sumàrem al moviment Scientist Rebellion i ocuparem la UIP amb una setmana plena d'activitats i xerrades per reclamar que s'escolti la ciència. Després ens anàrem d'excursió per conèixer-nos un poc més amb els nous integrants. Participàrem a la campanya contra els creuers fora d'escala i rebérem el creuer Top Wonder of the Seas. Vam acabar la recollida de signatures de l'ILP avui per demà amb un gran mosaic humà a plaça Major. La darrera setmana de juliol ens anàrem fins a Torí a la trobada internacional de Fridays for Future, una setmana plena d'accions, debats i una gran manifestació. Poc després ens anàrem a Galícia per la trobada estatal de Joventut pel Clima. Feren moltes assemblees i activitats per millorar el moviment. Durant tot l'estiu, la plataforma contra l'ampliació de l'aeroport hem estat denunciant el turisme excessiu i fèrem un vídeo que podeu veure al nostre YouTube. Dia 3 de setembre participàrem a la ple i feren xarxa amb moviments i joves a tota l'illa. Per a la segona Global Strike organitzàrem una concentració el 23 de setembre per a la democratització de l'energia i denunciàrem a les grans empreses. El 27 de setembre, pel Col·legi Tourism Day, organitzàrem una cadena humana juntament amb altres col·lectius per denunciar el model actual de turisme. Després d'una tardor plena d'accions arreu del món, la presentació de l'informe sobre el canvi climàtic, l'assemblea ciutadana o la tramitació al Parlament de l'ILP del GOP, aquest darrer col·lectiu ens va atorgar el Premi Encina, fet que ens motiva a començar un 2023 plens d'energia. Un tobogán, li falta un tobogán.